Aquest és el resultat de 5 dies de feina del projecte Jo Proposo, que és un projecte educatiu que fan alumnes de quart d'ESO del GEM, juntament amb la Fundació i l'URO. És un mercat d'idees. Aquí hi ha les 10 propostes que han fet al llarg de 5 dies aquests alumnes de quart d'ESO, en el qual van partir de quines eren les seves preocupacions a la ciutat de Mataró. Arrel de triar quines eren les seves preocupacions, van passar de les idees a l'acció i de la queixa a la proposta, desenvolupant projectes que donessin resposta a aquelles preocupacions que ens van dir que volien donar resposta de la ciutat de Mataró. En total tenim aquestes 10 idees que estan entorn del medi ambient, de la seguretat vial, de la seguretat social a Mataró i també temes de turisme, temes d'oci, temes de cultura. Avui el que farem serà triar aquelles 2 millors idees, aquelles 2 idees que estan més treballades, més estructurades, per fer una mentorització posterior i veure si poden veure la llum i fer-se realitat 2 d'aquestes 10 propostes. Avui estem aquí amb 10 projectes interessants d'alumnes de les 2 classes de quart d'ESO de l'escola GEM de Mataró, que ens presenten la feina que han fet a la Casa Coll i Regàs i que respon a intentar solucionar reptes reals de la ciutat de Mataró. Ells han treballat amb innovació oberta, amb creativitat, amb cocreació, han identificat problemes que els poden afectar o que els interessa solucionar i han treballat tota la setmana amb l'equip de Doc Cultura per presentar projectes que avui tenim aquí i que ara ens presentaran ells i veurem quins passen a la final i quins resulten guanyadors. Així que estem contents de poder evolucionar aquest taller que es diu Els debats de l'Obrador, que l'hem fet a mida per l'escola GEM i que esperem que més escoles de Mataró, del Maresme i de Barcelona es puguin animar a participar-hi perquè es treballen competències transversals que serveixen per la vida, és a dir, el treball en equip, la defensa dels arguments, la cerca de recursos, la discussió de solucions, és a dir, que no només és un tema que els servirà per aquest curs, sinó que els servirà per quan siguin adults. Volia passar la paraula a la Marta Ibarz, que és la directora de la Fundació l'URO, i una mica que us vol explicar l'URO, per qui no la conegui, i el projecte aquest en si i les properes passes. Molt bé, us deixo amb la Marta. Molt bé, moltes gràcies, Pep. El primer que voldria fer és felicitar-vos, perquè ara, mentre vosaltres esmorzàveu, la Laia i en Pep m'han fet una explicació dels 10 projectes i la veritat és que estan força bé. Espero que algun d'ells, o la majoria, es puguin convertir en solucions reals, a problemes reals que vosaltres heu identificat. És curiós que cada any surt el tema ara ho comentàvem, el tema de la seguretat, el tema de l'oci nocturn, vull dir que realment esteu fent feina que dona resposta a preocupacions del nostre dia a dia. Res, només una breu presentació de qui és la Fundació l'URO. Nosaltres vam néixer el 2013 i treballem en 4 àmbits de coneixement. Un és, començaré pel més fàcil, que és l'esport, a través del qual gestionem l'Espai Laro, que no sé si el coneixeu, però si no el coneixeu l'hauríeu d'anar a veure, està a la muntanya i està molt bé. És un club esportiu i té piscina, futbol, tenis, pàdel, i ara ens agradaria muntar temes de videojocs, posar una bona wifi, una mica aspectes per captar gent jove que ens en falta. El segon àmbit és el de l'URO Cultura, a través del qual gestionem la Casa Coll i Regàs, que és on heu començat el vostre debat i reflexió sobre la identificació de problemes. Esperem que el modernisme us hagi inspirat. En aquella època van ser pioners i vosaltres també podeu ser-ho a l'hora de trobar solucions. També gestionem aquesta sala d'exposicions on esteu ara, l'Ateneu, i un fons d'art d'unes 2.000 peces. Després, des de l'URO Coneixement, gestionem un premi de monografia històrica, el Premi l'URO. No sé si us sona, però ja portem 60 edicions. La Biblioteca Popular, que està a la plaça de l'Ajuntament, que segurament haureu anat a estudiar o a preparar exàmens allà en alguna ocasió. I aquí és d'on pengen els serveis pedagògics, que juntament amb Doc Cultura i amb la Universitat de Barcelona hem volgut fer uns tallers que no siguin els típics de sempre. I això ens ho direu vosaltres, si al final de tota aquesta experiència
heu pogut aprendre alguna cosa més del que esperàveu a l'inici. Això segurament després us passaran enquestes i sempre estarem molt atents al que vosaltres creieu que hem de millorar. De fet, aquest any ja hem millorat els debats de l'Obrador, l'hem concentrat en una setmana perquè vam veure que en anteriors edicions estava com a molt dispers amb el temps, vull dir que mica en mica i gràcies a les vostres aportacions també anem millorant. I després, ja per acabar, treballem també des del punt de vista social. I com ho fem? Donem una bossa de diners a entitats que fan projectes que milloren la vida de persones amb risc de vulnerabilitat. Tenim clubs de lectura adreçats a col·lectius amb risc, a persones amb malaltia oncològica, a persones amb discapacitat, a gent gran, etc. I ho fem a la biblioteca. I després contractem gent amb discapacitat per fer la neteja i la jardineria dels nostres espais. Així que en aquests 4 àmbits ara ja coneixeu una miqueta més la Fundació i jo ja el que vull conèixer una miqueta més és la vostra feina, la vostra experiència i tot el que heu preparat. Així que gràcies al GEM per confiar un any més en els serveis pedagògics de la Fundació Il·Luro i gràcies a tots i totes per la feina que heu fet. Els meus companys i jo hem fet aquest projecte de joves i empresaris que hem creat un nou lloc per anar als joves, un espai públic on disfrutar, gaudir i relaxar-se amb els amics, ja que pensem que a Mataró no hi ha gaires llocs on anar. Hola, som joves i empresaris i abans d'ensenyar-vos el nostre projecte ens agradaria que escanegéssiu aquest codi QR i responguéssiu a unes preguntes. Només és una pregunta, però haureu de respondre 2 cops i la pregunta és a quins llocs aneu quan quedeu amb els vostres amics a Mataró. Hem tingut en compte l'opinió dels adolescents i creiem que la majoria de llocs que sortiran seran al centre o Mataró Park i per això nosaltres us volem oferir un espai que no sigui aquest i no hi hagi tanta concentració de gent en aquests 2 llocs. Nosaltres som 6 alumnes de l'Escola GEM que arrel que trobem a faltar llocs on passar les tardes, a la nostra ciutat hem decidit crear aquest projecte. Aquest és un espai per joves i pensem que és un molt bon projecte per dur a terme. Per cada espai hem fet 2 tipus de dissenys, un que és la maqueta, que és la que està al nostre estand, i un altre que és en 3D. En la cafeteria En la cafeteria hem posat música de fons tranquil·la per relaxar una miqueta l'ambient i és on els estudiants poden anar per prendre un cafè o alguna cosa. Després, a la sala d'estudis o biblioteca, els alumnes poden anar i coincidir amb altres del mateix nivell educatiu per poder estudiar junts si és que donen el mateix tema a la vegada. I per últim està la zona de recreatius, on poden anar a jugar amb màquines arcade de jocs antics amb amics o sols. El fet de fomentar un nou espai propi per als joves satisfaria les necessitats de tenir un lloc en el que anar amb els amics. El nostre projecte és un projecte de afany de lucre. No pretén guanyar diners, sinó socialment satisfer les necessitats, com he dit. Però igualment guanyaríem alguns diners per poder mantenir el nostre projecte i el nostre negoci amb les cafeteries o les monedes que fiquem a les màquines dels recreatius. Molt bé, doncs nosaltres tindrem aquesta targeta que ens permet l'accés al recinte, només estarà la informació dels estudiants, serà totalment gratis, no haureu de pagar res. Si sou menors d'edat, els vostres tutors legals hauran de firmar els papers i bàsicament la vam fer per saber qui entrava i qui sortia del nostre recinte per tenir-ho tot més controlat. Doncs hem pensat que un bon lloc on fer el nostre projecte pot ser el descampat que hi ha a sobre del Cap de Cirera, que està poc aprofitat i creiem que és lo suficientment gran per poder fer el nostre projecte.
I això és un vídeo de com seria el nostre lloc. I si voleu més informació la trobareu en el nostre stand i esperem que us hagi agradat el nostre projecte i que sigui utilitzat per la propera reforma de Mataró. Hem volgut proposar unes santes per aquest 2021, ja que com l'any passat no es van poder celebrar, creiem que els joves necessiten disfrutar-les i les hem planificat amb totes les mesures Covid i tot. Molt bé, benvinguts. Jo sóc en Guillem i nosaltres som els santeros. La nostra proposta es basa en fer les Santes 2021 tenint en compte totes les mesures Covid. És un projecte que va destinat bàsicament al jovent. Hauríeu d'escriure el nostre projecte, ja que tenim tot programat, un cartell i un sorteig per assegurar entrades. I molt més que us explicarem ara. Com hem dit, volem que siguin segures i per això us garantim els testos d'antígens, aforament limitat a totes les activitats, mascaretes FP2 i hi haurà ventilació a tots els recintes. Hem desenvolupat una aplicació que comptarà amb les diferents activitats que hi haurà, l'hora i el dia que es faran i també l'aforament màxim que tindrà i si encara queda espai. Aquí hi ha el QR per si voleu provar-la. Hem creat una programació pensada expressament pels joves, ja que són els que més ho disfruten. I tenim programada el dia 25, 26, 27, 28 i 29. Molt bé. Per últim, però menys important, també hem pogut dissenyar el cartell. Aquest cartell està dissenyat expressament perquè el miris i perquè li trobis bé els detalls. Per exemple, podem veure que hi ha una diablesa dibuixada amb la bandera de Catalunya al fons. Després de l'aplica de la diablesa sobre 2021 i la bandera de Mataró, òbviament, perquè són les festes majors d'aquí, de la ciutat. Esperem que les puguem gaudir. Nosaltres som l'empresa SafeMat i el nostre objectiu és que volem Mataró neta i per tal de fer-ho hem creat diferents maneres i productes per tal de motivar les persones perquè col·laborin amb nosaltres. Us sembla correcte el que acaba de passar? Doncs bé, a Mataró l'any 2019 es van recollir més de 21.700 tonelades d'escombraries. Quants de vosaltres algun cop heu vist una situació com l'anterior o similar? Voldríeu una Mataró neta? Doncs bé, amb la nostra empresa tenim una solució. SafeMat volem crear consciència per tal que les persones llencin les escombraries als contenidors. Hem dissenyat un mètode per tal de motivar-vos a fer-ho. Aquest mètode utilitza el pes de la brossa llançada per l'usuari per determinar quants punts se li donen. Aquests punts es podran utilitzar per comprar diferents recompenses. Doncs sí, a més, el nostre producte està valorat amb un preu de 244.130 euros aproximadament. Això engloba la brossa mecànica i l'APP. Aquesta aplicació l'hauria de tenir tot ciutadà de Mataró major de 16 anys i dins d'aquesta aplicació no només s'hi enregistren els punts del pes que pesa la màquina, sinó també hi ha les diferents categories que, depèn de la categoria en què et situïs, tens diferents recompenses. Des d'una targeta de bus fins a una entrada al cinema. Aquestes són algunes de les recompenses que podeu obtenir tan sols tirant les escombraries en la nostra màquina. Les empreses col·laborarien amb nosaltres per tal de promocionar-les. Per mantenir el contacte amb nosaltres, teniu a la vostra disposició diferents xarxes socials, com Instagram i Facebook, i un número de telèfon que podeu consultar qualsevol cosa. Per donar a conèixer la nostra empresa, us mostrarem a continuació el nostre vídeo publicitari.
Doncs Mataró Segura és un projecte iniciat per un grup de Guàrdia del GEM que es basa en una aplicació per reforçar la seguretat de Mataró. Dins de l'aplicació trobem un botó d'ajuda que truca directament al 112, això no és cap innovació, però la innovació es troba quan es dona a contactar con ruta, on nosaltres recomanem la ruta més segura. Estàs cansat d'anar amb por pel carrer? Nosaltres som l'Ahmed, la Carlota, en Marc, l'Àlex i en Sergi i volem solucionar aquest problema amb la nostra Mataró Segura. L'objectiu principal és... L'objectiu principal... és vetllar per la seguretat i... L'objectiu principal és vetllar per la seguretat i la tranquil·litat de Mataró. Aquest és el nostre logo. El nostre lema és camina piso amb tranquil·litat. Ens dirigim a qualsevol habitant de Mataró que necessiti la nostra ajuda. Què és Mataró Segura? Doncs Mataró Segura és una aplicació en la que consisteix a reforçar la seguretat de Mataró. Per què hem fet aquesta aplicació? Doncs aquesta aplicació l'hem fet perquè creiem que és una innovació dins de la ciutat, no hi ha cap aplicació que tingui les característiques que el Sergi us explicarà a continuació i també per deixar de banda la inseguretat i la por de la nostra ciutadania. I com veieu, aquesta aplicació té dues grans funcions. La primera és demanar ajuda amb aquest botó, que aquí té directament el 112, per si tens alguna incidència de qualsevol tipus. I la segona és crear una ruta segura mitjançant els punts amb els que col·laborem, que serien com bars o entitats públiques que tanquin fins a un tard. També hem creat una pàgina web on podeu contactar amb nosaltres i tenir més informació i també hem dissenyat un merchandising o a la següent diapositiva veureu dos dissenys de samarretes i també hem creat uns clauers per donar-nos publicitat i fer-nos conèixer. A nosaltres ens agradaria que el nostre projecte anés creixent i contactant amb nous bars o altres establiments que col·laboressin amb nosaltres. I així Mataró, a mica en mica, es vagi convertint en una ciutat que vagis on vagis sempre estiguis segur. A Catalunya hi ha aproximadament 350.000 crims a l'any i volem aturar-ho descarregant-nos la nostra Mataró Segura. Aquí podeu veure un vídeo, dona-li Toni, sisplau. Aquest ha estat el nostre anunci publicitari. Estàs cansat d'anar pel carrer? A Mataró es produeixen aproximadament 350.000 crims a l'any. Ajuda'ns a parar-ho descarregant-te la nostra Mataró Segura. El nostre projecte tracta de fomentar el turisme a Mataró i fer una fira perquè vinguin els turistes i també donar a conèixer les petites botigues de Mataró. També es faran concerts els caps de setmana per també donar a conèixer petits artistes catalans. Que avorrit serà aquest estiu per les restriccions i no podem gaudir-lo com els altres anys. Ja veus, no ens podrem divertir. Acabes de rebre això? Què és això? Uah, sí. Què és Turismat i Summer Mat Fest? Som nosaltres, un grup d'estudiants del GEM que en diem Turismat. Hem volgut crear un festival que es diu Summer Mat Fest per fomentar el turisme a Mataró i les petites botigues que s'han vist afectades a causa de la pandèmia. I on es farà? I quina serà la seva durada? Es farà al passeig del Callao a la platja de Mataró i la seva durada serà els mesos de juny, juliol, agost i part de setembre de 5 a 11 i mitja de la nit. I parlant de sostenibilitat, es tindreu en compte en aquest festival? Esclar que ho tenim en compte, hi haurà contenidors en els que es podrà reciclar el material utilitzat,
Procurarem que els food trucks i les botigues no contaminin i també els coberts seran 100% reciclables. El nostre festival tindrà una estructura única, ja que estarà dividida en 4 temàtiques diferents i en cada paradeta estarà ambientada en un lloc del món, amb menjars típics i tallers o activitats. I fareu algun concert i música en directe? Tots els caps de setmana tindrem a un artista català del local i podeu consultar més informació a la nostra pàgina web, xarxes socials, per saber-ne més d'aquest festival i aquí us deixem el nostre vídeo publicitari. Som World Warriors, un grup de 5 joves que hem creat una aplicació que és Lectolove, que servirà perquè els joves vagin més cap a les biblioteques. De la manera que ho farem serà fent match amb diferents llibres que explicarem. Podràs veure la portada i la sinopsis d'ell i si t'agraden li donaràs match per anar amb una altra persona cap a la biblioteca i llegir-lo amb ell. Hola, jo sóc la Marina, tinc 18 anys. Sóc una persona riallera, agradable, però una mica tímida. M'encanta llegir i escriure. La meva saga de llibres preferit és Harry Potter. Hola, sóc el Jordi, tinc 18 anys i sóc rialler, extrovertit i skater. La meva saga de llibres preferit és Harry Potter. La Marina i en Jordi s'han conegut a través de la nostra app, Lectolove. Hem creat aquesta app per tal de promoure l'assistència a les biblioteques de Mataró dels nostres usuaris. Som World Warriors, un grup de 5 joves emprenedors que ens hem proposat a promoure la lectura en els més joves. És per això que hem creat Lectolove, una aplicació innovadora i dinàmica. I què hi podeu trobar? Doncs bé, podeu trobar diferents apartats. Un d'ells és el fòrum, on allà podreu compartir amb altres usuaris i resoldre dubtes si en teniu algun. També hi ha una altra part que es diu Escriu i comparteix, on allà els textos que escriveu els podreu publicar i els altres usuaris us podran donar reviews. A més, tenim l'apartat d'orientació on podràs trobar llibres més específics, ja siguin de cicles de grau formatiu, o de cuina, o de viatges. Tenim l'altre apartat que és Lectomatch, on podràs trobar la portada i la sinopsis de diversos llibres. Si n'hi ha un llibre que t'agradi, tu li pots donar match i reservar-lo. I nosaltres t'enviarem la geolocalització de la biblioteca més pròxima a casa teva. Tot això i molt més, només en un clic. Descarrega't ja la nostra app. Lectolove, busquem inversors. Nosaltres hem organitzat unes jornades sobre la sostenibilitat per netejar la platja de Mataró juntament amb altres activitats com un vermut, activitats per a nens de totes les edats, i ho volem fer perquè creiem que el mar necessita més visibilitat, la seva emergència climàtica, i volem que Mataró sigui una ciutat més conscienciada. D'aquí 10 anys, com us agradaria que estigués el nostre ecosistema marí? Ple de brutícia, contaminat, o un lloc net, cuidat i segur per les seves espècies? Doncs bé, actualment nosaltres ja ens trobem a la banda contaminada. Cada any, 8 milions de tones de deixalles arriben al fons del mar. 100.000 mamífers i tortugues marines moren per culpa dels plàstics.
I a més, 90% de les espècies marines ha ingerit alguna vegada productes plàstics. Ara encara estem a temps de canviar tot això. Però com? Doncs amb iniciatives com la nostra. Nosaltres som Jomats, és a dir, Jo Mataró, ja que els joves som el futur d'aquesta ciutat. El nostre lema és Sigues part del canvi. El nostre projecte consisteix en una jornada sobre la sostenibilitat on hi haurà diverses activitats i serà per totes les edats. Començarem per una gincama on fomentem l'esport i la forma de reciclat en divertir-se. Després també farem una caminada per la costa de la platja amb la finalitat de recollir brossa com ara. I finalment, al migdia, quan acabin totes les activitats, farem un vermut gratuït per tota la gent que acabi, un curs de busseig als que vulguin fer-ho i per acabar el sorteig. Objectius: ser una ciutat més conscienciada i tenir una platja neta i cuidada per tots nosaltres. També estaria bé millorar l'hàbitat dels animals marins i l'educació dels joves, ja que seran el nostre futur. I com ho farem arribar a la gent? Doncs bé, nosaltres tenim la pròpia nostra web, on hi podem trobar el vídeo publicitari i les nostres xarxes socials, on les hem fet servir per crear un sorteig que ja està actiu, que es realitzarà si tu penses una foto i ens etiquetes i amb el hashtag JoAjudo. També per tota la ciutat podeu trobar pòsters informatius on hi haurà 3 QRs que si els escanegeu en podreu saber més del nostre projecte i de nosaltres. Hem volgut enfocar aquest projecte a donar-li visibilitat perquè és una emergència climàtica. I creiem que l'ecosistema marí és un ecosistema molt important, del qual cada vegada l'estem destrossant més. I recorda, la teva ajuda beneficia a tothom. Aquest projecte tracta sobre resoldre el problema del sexisme als carrers de Mataró. Per això hem creat una app. Aquesta app consisteix principalment en una alarma, la qual només instal·lar-te l'aplicació se sincronitza amb el botó d'obrir i apagar el mòbil. Llavors, en situacions molt extremes, ja sigui abusos sexuals, violacions, puguis utilitzar aquesta alarma que avisi directament a la policia per actuar el més eficaç possible davant d'aquesta situació. Després, l'alarma té altres modalitats, ja sigui xats de recolzament amb altres persones, vídeos d'autodefensa, recursos de com actuar davant d'aquestes situacions i com puc ajudar davant d'aquest motiu i aquesta causa. Guapa, ¿dónde vas? Quantes persones creieu que han passat per aquesta situació? Amb la por de... Quantes persones creieu que han passat per aquesta situació? Anar de nit pel carrer, amb la por que passi alguna cosa. Amb la por que passi alguna cosa. Persones com nosaltres, com pot ser tu, com pot ser jo. Nosaltres som UPM, Units pel Nos, i és una entitat formada per l'Ethan, en Javier, en Lluc, la Paula, la Carlota i jo, la Clàudia. I hem iniciat aquest projecte amb l'objectiu de posar-hi solució a aquest problema que avui en dia és molt rellevant i encara no existeixen prou recursos. El problema que solucionarà la nostra aplicació és la seguretat ciutadana, ja que a moltes persones els afecta el fet de sortir al carrer i ser acusat per persones. També volem acabar amb el sexisme, ja que a Mataró s'estan donant més casos. Per resoldre aquest problema hem creat aquesta app on la persona que se l'instal·la només instal·lar-se l'aplicació se sincronitza amb el botó d'obrir i tancar el mòbil.
la qual s'utilitza en situacions extremes, ja sigui violacions, abusos sexuals, entre d'altres. Aquesta aplicació, a part d'aquesta funció, té altres, com per exemple un xat, els recursos, vídeos informatius, xerrades, la qual pots utilitzar per saber què fer en aquestes situacions, com actuar. Primer tenim un xat, al qual pots interactuar amb altra gent, és anònim i on et pots recolzar i demanar consells d'altra gent. Després tenim els recursos, on et diu més o menys com actuar en aquestes situacions i altra informació. Després tenim els vídeos informatius, on són vídeos d'autodefensa personal i instructius de com actuar. Xerrades també anònimes, on pots parlar amb altra gent que li ha passat les mateixes situacions que tu. I l'últim, com ajuda a comportar el teu granet de sorra a aquesta entitat. Nosaltres serem financiats per l'Ajuntament perquè creiem que és un problema molt important en aquesta societat. També serem financiats per les associacions de dones que hi ha per Mataró, ja que estan d'acord en aquesta aplicació. Per crear l'app farem servir un servidor sostenible i aquest servidor col·labora amb Amazon i farà que aquest servidor és més sostenible i que defensi el medi ambient. Per una Mataró més segura, descarrega't la nostra app. Tot va començar amb la idea de voler fer un espai per als joves on poder anar allà a jugar, a passar-ho bé i a conèixer gent nova, i a partir d'allà vam crear el Game Festival, que és un festival, que és un recinte on hi pots trobar un concert, unes food trucks per menjar, un torneig, i tot el que recaudem serà per a ONGs i entitats benèfiques i gent sense recursos. T'agraden els videojocs? Vols passar un bon diumenge? Vols conèixer gent nova? Doncs vine al Game Festival. La idea principal de la nostra empresa era crear un espai on els joves poguessin desconnectar, conèixer gent nova i passar-ho bé. Creiem molt important en aquest espai, ja que tothom a vegades necessita separar-se de la realitat durant uns instants per estar millor. Els diners que guanyem els donarem per ONGs i per gent necessitada, i per recaudar més diners farem un festival. Aquest festival Arcàdia es celebrarà durant 7 dies al Parc Central Nou. Els 4 jocs principals seran Pac-Man, Space Invaders, Mortal Kombat i Street Fighter. Aquests tornejos tindran premis. Cada guanyador s'emportarà 500 euros per ell mateix i 2.000 euros perquè li doni a qualsevol ONG que ell vulgui. L'entrada al festival val 5 euros i l'entrada al torneig val 10 euros. A part del torneig també hi haurà un espai per jugar que no sigui en ple competició. Dins el recinte hem escollit una gran varietat culinària per poder menjar a qualsevol hora del dia. També hi haurà concerts on artistes que nosaltres tenim quan comencem la seva carrera musical. I aquesta és la nostra web on et pots inscriure al torneig o a l'entrada al recinte del festival. Volem promoure l'art i la cultura de Mataró. Per això hem creat un petit festival en el qual hem posat 5 parades a cada punt de la línia 1 i el bus anirà recorrent les diferents parades i podràs accedir a les parades si tens l'entrada. Dintre d'aquestes parades hi trobarem diferents activitats com concerts, xerrades, classes de cant, classes de ball, obres de teatre i moltes coses més.
Teniu ganes d'un bon festival? Doncs ja ha arribat Mas. Bon dia! Nosaltres som Mars, Mataró Arts, i el nostre logo, segons el tipus d'activitat, pot consistir en 3 colors. I farem una gran varietat d'activitats on tothom podrà participar creant un ambient favorable i energètic, ja que el nostre objectiu és promoure l'art i la cultura de Mataró, perquè creiem que aquest tema és infravalorat i mitjançant el nostre projecte els joves podran aprendre més sobre les arts i cultures de Mataró. Nosaltres volem fomentar l'art i la cultura de Mataró i per això hem creat un festival en el qual hem col·locat 5 parades a diferents punts de la línia 1 del bus i, òbviament, per arribar a aquestes parades hauràs de fer servir el bus. Dintre d'aquestes parades hi podrem trobar diferents activitats, com per exemple concerts, classes de cant, classes de ball i moltes més. Com han dit les meves companyes, aquesta activitat és principalment per fomentar l'art i la cultura i el transport públic a Mataró. I ara us preguntareu per què escollir el nostre projecte. Principalment és com les activitats són tan vàries que podríem escollir, o sigui, tot tipus de ciutadà podrà existir a la nostra activitat i doncs Nosaltres tindrem una pàgina web on a la pàgina web et sortirà això d'aquí que veieu, aquest seria el menú, i llavors aquí podràs obtindre les respostes des de qui som fins quins horaris proposem fins a les nostres activitats. Nosaltres tenim una app que principalment és per encara més fomentar el transport públic a Mataró, que ens dirà les ubicacions de les cartes. En aquesta app també podràs obtindre la ubicació real de cada autobús on està i un mapa on obtindràs cada parada per poder saber on estàs a cada moment. Març. Ha sigut molt difícil. De fet, donarem 2 reconeixements perquè la cosa estava molt empatada i hem volgut fer 2 reconeixements a banda dels 2 guanyadors. El primer reconeixement el volem fer per la necessitat d'iniciar propostes com aquestes, per la innovació que aporta i perquè és una metodologia que pot servir per incentivar que la gent recicli més. El faríem a Save Max. El segon reconeixement el volem fer a una proposta que necessitem altament, és urgent posar-hi solució a el que dona resposta. Està molt ben estructurada, aporta un gran valor pels seus serveis i com que creiem que mereixia un reconeixement, UPN. Relacionat amb això, donem el premi a la proposta a la classe el B. Aquest premi per això el donarem en condició a un pacte que farem ara. Sí?
està molt ben resolt a nivell tecnològic. Resol a la vegada també un tema altament urgent a donar resposta. I per aquests dos motius, bàsicament, hem donat el primer premi a Mataró Segura. El premi està condicionat que us ajudeu i us complementeu amb UPN. Els guanyadors del B podríeu venir cap aquí. Els guanyadors del B podríeu venir. Mataró Segura. Mataró Segura, sisplau. Vinga, Carlota. Sí. I els guanyadors de l'A, és una proposta altament innovadora, fomenta un hàbit molt important, imprescindible que tots fem, és viable, tenen capacitat per portar-ho a terme i és un equip que ha treballat molt bé, a més té capacitat de crear xarxa. El primer premi a la classe A és l'Ectolei. Un aplaudiment per tots vosaltres i per ells. Només dir-vos que estem molt contents de tot el treball que heu fet i encara que potser no estigueu aquí, també us mereixeu un aplaudiment vosaltres. No vull fer spoilers, però potser hi ha algun altre projecte que potser també farem alguna cosa. Val? Ja està. A mi m'agradaria dir que la nostra aplicació no hagués pogut funcionar funcionar bé sense l'ajuda de persones com en Pau, que és un informàtic. Moltes gràcies a tot el professorat, l'escola que ens ha estat ensenyant durant tots aquests anys. Hem tingut nous coneixements, també els experts que han estat a la casa collir regals amb nosaltres, que ens han donat noves matèries i nous mètodes per treballar. També a la Fundació Luro per oferir-nos aquest espai i aquesta oportunitat per poder treballar també. Ens veiem ben aviat.